deixeu-me que feliciti a tots els participants que sou a la gala, perquè vol dir que heu fet els millors projectes de la vostra categoria, per tant, moltes felicitats. Com ja sabeu, aquest any celebrem la 7a edició del concurs Webs al Punt. Hem registrat el domini nica.cat. El domini és disseny3d.cat. Per mi l'experiència en aquest concurs ha sigut fantàstica perquè s'aprenen moltes coses. Entre nosaltres hem fet una gran web i a nosaltres ens sembla fenomenal haver vingut aquí avui.